sempre. Vull dir que sempre sóc jo, però que no sempre sóc jo. Ja m'enteneu, oi? Jo en vull molts. En res, ens tornarem invisibles. I amb sort serem unes iaies adorables amb una pensió de merda que ens rebentarem malcriant els nets que els nostres fills ens encasquetaran. Vaja, al paradís.